Sant Magí, com si es tractés d'un nou Moisès, feu sortir 3 fonts de la roca viva, sols pegant-hi 3 cops ab son Gaiato, precisament per calmar la set dels que el perseguien per matar-lo, donant origen al riu Gaià, quina aigua era d'un gust extraordinàriament bo. Així és com el folclorista Aureli Capmany descriu el miracle de Sant Magí i la seva aigua. De tots els prodigis del patró tarragoní, aquest és el més espectacular en una ciutat on l'aigua sempre ha estat un bé preuat. Però cops de Gaiato a part, com hi ha arribat l'aigua al llarg dels segles? Els que millor han sabut abastir la ciutat han estat els nostres avantpassats d'època romana, per mitjà de 2 grans aqüeductes. El de les Ferreres, conegut també com el Pont del Diable, que portava l'aigua del Turquis, riu rebatejat temps després com el Francolí, i l'aqüeducte que portava l'aigua del Gaià des del Pont d'Armentera. L'any 1996, unes obres al carrer Gasòmetre van descobrir un llac subterrani. Les seves aigües, oblidades fins a aquell moment, ja eren conegudes i utilitzades a Tàrraco per alimentar fonts, termes i nimfeus, com el que encara és visible al costat de les escales del carrer del Vapor. Amb el pas del temps, obres i coneixements es van perdre i la Tarragona medieval va haver de tornar a iniciar una dura i llarga batalla per aconseguir aigua. Pous i cisternes eren petites solucions per un problema que no acabava de solucionar-se mai. Per exemple, al bell mig del que havia estat el Circ de Tàrraco, rebatejat com el Corral, al segle XIV es va excavar un pou ben profund. L'aigua que hi van trobar, però, tenia un gust força desagradable. El primer intent seriós per recuperar un bon subministrament arribaria a finals del segle XVIII, quan l'arquebisbe i senyor de la ciutat, Joaquim Santillán, va manar reconstruir l'aqüeducte romà del Gaià per fer arribar les aigües d'una mina de Puigpelat. El projecte de l'aqüeducte de la Mitra el va culminar el seu successor, l'arquebisbe Francesc Armanyà, que va omplir la ciutat de fonts per on brollava la tan desitjada aigua. A les ja existents fonts de les escales de la catedral s'hi van afegir la font de la Pitxa, a la plaça Sant Joan, i la d'Armanyà, a tocar del portal de Sant Antoni. L'alegria d'aquells tarragonins es deu semblar a la dels portants i ciutadans quan cada Sant Magí entra l'aigua procedent de la Brufaganya. A Tarragona, gaudir de bona aigua de vegades ha estat pràcticament un miracle.